Els problemes de trànsit a Granollers són ben coneguts i lògics per la desproporció entre la capacitat de la ciutat i els vehicles que hi circulen. Els veïns són els que més suportaran les molèsties dels embussos i els que més es beneficien ara també de la construcció de dues grans obres, la Ronda Sud de Granollers, que s'obrirà dimarts, i l'autopista Mataró-Granollers, que entrarà en servei aquest estiu. Granollers té un parc automobilístic de 30.000 vehicles, encara que per l'interior de la ciutat es calcula que en circulen uns 130.000 diàriament. Amb l'objectiu de canalitzar per fora de la ciutat el trànsit que ve de Sant Celoni per anar a Barcelona o de Mataró per travessar el Vallès en direcció a Sabadell, s'han construït dues grans obres, la Ronda Sud de Granollers i la B40 o autopista Granollers-Mataró. Dimarts s'inaugurarà la Ronda Sud. Aquesta via, que té una longitud de 7,5 quilòmetres, comença a la Nacional 152, al punt on connecta amb la comarcal 155 que ve de Sabadell, i va a parar a la carretera comarcal 251 a Cardedeu, que rep tot el trànsit que ve de l'àrea de Sant Celoni. Des de la Ronda Sud també es podrà accedir a l'autopista A7 i a la nova B40 o autopista Granollers-Mataró, que travessa per sota el coll de Perpès i que estarà acabada del tot aquest estiu. Dimarts s'obrirà també el tram que des de la B40 va fins a Sant Agnès de Malanyanes. Connectar el Vallès amb el mar per una via ràpida i el Maresme amb l'interior facilitarà la relació industrial i comercial entre les dues comarques. Connectar les dues comarques amb tot el que això significa des del punt de vista comercial, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de creixement, crec que és una gran suma a les dues comarques. O sigui, ajustar realment el mar amb el Vallès, això serà molt bo per les dues situacions. Per alleugerir l'entrada a Granollers per l'actual carretera que ve de Mataró s'està eixamplant 2 carrils per banda al pont sobre la línia fèrria Barcelona-Portbou, que fins ara era un lloc habitual d'embussos. El Servei de Vigilància Duanera de l'Agència Tributària de